Avui coneixerem a la Marta Puigferrer, llicenciada en periodisme i que ha dedicat la major part de la seva vida al voluntariat. Però explica'ns-ho tu, qui és la Marta? La Marta és una persona que és una mica il·luminada i que viu entre l'estat del cel, d'ensomiar molt i no sé què, i l'estat més terrenal. I intento trobar la línia correcta al mig. A vegades volo més i a vegades vaig més per terra, depèn. Explica'ns una mica com et vas introduir en el món del voluntariat. Jo, soc una petita mil·lèsima part de tot un gran món i magnífic món que és el món del voluntariat. I jo hi vaig començar, diguéssim, en el món del lleure, a partir del món del lleure, espais de la Garrotxa i així. Degut a la crisi, em vaig trobar que tinc una gran carrera de periodisme i et trobo sense feina. I no només sense feina de periodisme, sinó que buscar més coses. I tenia una feina de cap de setmanes, i una setmana vaig dir, què faig? Em quedo a casa i espero que em caigui el món a sobre? No. Doncs anem a fer coses per als altres. I em vaig apuntar a voluntariat i això cada tarda estava en un projecte diferent. A Creu Roja, o un altre que és Creu Roja Consorci, o aquí a Garbuix, o depèn de la tarda. De les anècdotes o coses que més et xoquen al voluntariat és quan te n'adones que realment fas alguna cosa molt útil pels altres. I amb els nens sobretot et converteixes en un referent, no com el pare i la mare, però sent un referent molt important. I una de les anècdotes més grans que em vaig emocionar i tot, va ser que un nen que era bastant desastre, que el típic que diuen és que aquest no acabarà enlloc, aquest nen d'aquí res ja... Doncs un dia això preguntava, mare, què vols ser de gran i que no sé què, i el nen va dir, jo vull ser monitor, jo tinc claríssim que jo vull ser monitor. I fa gràcia que vulguin ser com tu, no? Que vulguin iniciar-se en aquest món, i això em va omplir d'estima. Què trobes a faltar a la Garrotxa? Ara és una mica crítica, una mica dura, però a vegades s'ho ha de ser per apretar una mica i collar. Trobo a faltar que la Garrotxa som una comarca que és molt rica en teixit associatiu, o sigui, hi ha potser més de 300 associacions i entitats, vull dir, increïble, i totes formen part d'aquest teixit gran de voluntariat. Som voluntariosos també amb la donació de sang, vull dir que de donar en sabem molt. Ara, a l'hora de rebre, aquest potser és una de les coses que ha mancat més. Sí que donen l'Ajuntament, la Diputació, etc., donen moltes subvencions, però realment sí que faltaria més un recolzament més directe, no? Al voluntariat, a conèixer més les entitats. Quins projectes de futur tens? Tinc el projecte de quedar-me a la Garrotxa, que com a jove jo crec que és un mèrit, perquè tothom diu, no tinc feina, me'n vaig. Jo no, jo em vull quedar a la Garrotxa, perquè és la meva terra i vull estar per ella, però buscar feina, com tothom, suposa una feina que realment t'ompli, que tu puguis omplir la feina amb ella, que estiguis a gust, i poder dedicar això mitja part del temps a tenir una feina que et paguin i l'altra mitja a que tu puguis donar als altres i fer alguna cosa voluntari. Sempre deixar el segell d'això que es noti que ja has passat tu. Això crec que és el més important. Quin és el teu lema? El meu lema, que el modifico jo una mica, és a mi no m'has d'entendre, només m'has d'estimar. Jo només demano que m'estimin, no que m'entenguin, que a vegades faré les coses bé i a vegades les faré molt malament. Però no demano que les entenguin, simplement que les respectin i les estimin. I ja està. Ha estat un plaer compartir aquesta estona amb la Marta i conèixer la seva filosofia de vida. Una vida envoltada de nens i de moltes il·lusions.